¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Mira, podria ser l'eslògan de Forocotxes. No l'hem dit nosaltres, ha dit aquesta senyora. Molta gent i poca feina, però això vol dir que és molta gent per analitzar temes. De vegades podria semblar intrascendents, però que no deixen de tenir la seva importància. Sí que és veritat. I no és cert això de que poca feina, perquè molta gent està forejant mentre treballa, eh? Cert. Vull dir que a vegades no mireu, veieu algú amb un mòbil, ja està el tonto aquest mirant alguna cosa. Doncs potser està penjant un tema molt important a Forocotxes. Tens raó. Potser aquells controladors aèris de l'aeroport estan forejant a Forocotxes. Espero que mentre no... Espero que mentre no estigui aterrant un avió hi hagi alguna cosa, eh? Però bé... Sí, però és veritat, hi ha algú que treballi, o sigui, les 8 hores que és a l'oficina, que estigui treballant completament, o sigui, dedicat a aquells balanços, aquells projectes... No, oi, que tots fem coses... No, això, a l'hora de mirar el Facebook de no sé què, doncs mira... Però els metges recomanen pausa, perquè si no el cervell no et funciona. Doncs hi ha gent que no fa, hi ha gent que no fa pauses, eh? Perquè ja et dic jo que els miners asturians no fan pauses. No. Es mengen un bocat en 30 segons, perquè si no s'ofeguen. I han de seguir picant. Nois, l'actualitat mana, eh? Fins i tot a Forocotxes, eh? És una cosa increïble. Un tio, tan bon punt va passar... Això s'ha de saber el terratrèmol aquest, brutal, a Xile, eh? Sí, sí. Doncs tan bon punt va passar, un tio penja... Terremoto en Xile de 7,9 grados. Alerta de tsunami. Clar, com... Ostres, al tanto Forocotxes, que si hi ha algun forero a Xile... Sí, però ja ho sabrien. No estan per mirar l'ordinador, eh? Però és que Xile és molt llarg. I tu potser estàs en una punta de Xile que no te n'has adonat. Cert, és veritat, és veritat. Sí, sí. Però clar, l'alerta de tsunami i tal. I clar, un forero preocupat, ha dit... A Murcia llegará el agua? Com... La demana no sé si és per regar o potser perquè està a Múrcia i no entenc gaire de geografia. I imagina't un tsunami que arribés de Xile fins a Múrcia. Home, doncs és molt complicat perquè, clar, hauria de fer com... Clar, llavors, la onada, què vols dir? Que la onada t'entra de Portugal i arriba a Múrcia? Sí, esclar. O que fa com una mena de remolí pel Mediterrani? És curiós, eh? Que arribés a Múrcia seria difícil. Passa per sota d'Espanya. O que l'onada trenca a Portugal. Sí, senyor, trenca. I llavors l'esquitxada cau sobre Múrcia. Val. No ha res a mitja península. No. O passa per l'estret de Gibraltar. Sí, això podria ser. Ah, mira, sí. Que passi per sota d'Espanya, per sota de les plaques tectòniques, sí, i surti per Polaris Wall... I llavors sí que arriba... Què se n'ha fet de Polaris Wall? Algú ha portat a casa allà? Deu existir. Home, allò era Múrcia, no? Home, sí, que ho anunciava aquell senyor que anava... En Camacho. En Camacho, exacte. Sí. I tant, Polaris Wall. Polaris Wall, moltes... Tot això deu seguir existint ara, com deu estar la cosa, no ho sé. Sí, crec que ho ha agafat el Pocero Bueno, ara, per fer alguna cosa. Llavors ho donarà a la gent pobra. A la gent de Podemos. Sí. El Podem. Ostres, sí, no me'n recordava de la història del Pocero Bueno i el Pocero Malo. Sí, era molt curiós, eh? Ja en parlarem algun dia, perquè crec que tinc una botiga als horrors preparada. Fantàstic. Sobre el Pocero. Fantàstic, sí. Perquè hi ha temes que no hauríem d'oblidar. No confondre el Pocero amb Pocí. Eren tres persones diferents, crec. Nois, un altre tema molt important a Forocotxes. No sé si ho has sentit, que en Xavi ha imitat en Pocí, eh? Ah, passava... Veus? Sí, que passava que era la matança del porc. Sardà. Ho fas molt bé, Xavi. Ho fas molt bé. Per què no ho fas al trencadís? Ara faré la imitació d'en Pocí. I estupor. Clar, perquè a més recordeu que pobre Pocí, en Manolito, és mort. És que avui no m'han convidat. Què dius? Avui no vas al trencadís? No. Però no hi ha trencadís avui? No. Un dijous sense tu al trencadís, Xavi. Però escolta'm, que vas dir alguna bajanada ahir. Vaig... O més aviat, no vas dir alguna bajanada. Vaig flirtejar una miqueta amb la Gisela. Què dius? Ja et vaig veure molt arrambat amb ella. Amb la Gisela d'Andorra? Sí. La que canta Disney. Van fer un karaoke i en Xavi se li posava, però a sobre, eh? Ostres, Xavi. És molt d'ensumar senyores, en Xavi. No és gens inquietant, eh? Feia bona olor, la Gisela? Sí, amb maquillatge. Què vols dir, que el maquillatge feia bona olor i després ja no? Bueno, però la Sandra potser es va posar gelosa i... Va, home, va. Xavi, per favor. Xavi, que és una professional, la Sandra. I tant, les ha vist de tots colors. Bé. Avui no vaig a... Avui no veureu en Xavi Pérez Esquerdo a Trencadís, veureu altres enredaires, que també val la pena, no? Sí. A veure si quan no hi vas tu no valdrà la pena aquell programa. No saben parlar molt bé el català. Oh.
Però això... jo els ensenyo. La Maribel, em pregunta... La Maribel, explica'm si tu... La ex del Dalma. La ex del Sergio Dalma. La seva professió és ex de Sergio Dalma. Sí. D'acord. Val, ella molt bé. Sempre diu, de repent, llavors rep uns tuits i em diu, Xavi, com es diu de repent? I dic, de sobte. Molt bé, Xavi, que bé, eh? Ets el seu tutor de català. Sí. És el lingüista de Trencadís. Va, deixeu parlar en Jair, sisplau. Va, que acabem, que hi ha dos temes molt, s'han resolt molt ràpidament a Foro Coches. Un era, hoy hace un año que tomé la mejor decisión que jamás tomaré en mi vida. Hoy hace un año que dejé el tabaco. Molt bé. Molt bé, enhorabona. Enhorabona. Però en comptes sí, de... Sí, senyor. S'ha de fumar. És que és dolent fumar, carai. És molt dolent. Va deixar el tabac i en comptes de suport, un forero ha entrat i li ha dit... Y empezaste a fumar puros de rodillas. Oi, oi! És que, de veritat... Però, sí, però aquests no contaminen. No. No són dolents per la salut. No, és veritat. En fi, i la gent explicava... No has d'anar al pneumòleg després d'aquests. Si has d'anar a algun altre especialista, eh? Però ah, sí? Segurament sí, eh? O a la policia, diré. I molt de drama... Molt fem de un cafè? Víctor, t'estàs passant, eh? Ahir va anar molta gent a casa teva a veure el partit? No. No, vas estar sol? Quina sort. Tu sol veient el Barça. Ui, pobre. Hosti, Víctor, quina pena. T'han abandonat. Víctor. Escolta, que a vegades no hi ha res millor. Ànims, Víctor. ¿Tú has pensado una vez de qué vas a morir? Víctor, pensa que podria ser pitjor, eh? Podries haver passat la tarda passejant per la Rambla i imitant sons d'animals. Per dir-te alguna cosa. Les prostitutes. Nois, i ara un altre drama personal d'algú que busca... Algú que busca comprensió... Que és que hem vist un senyor que imitava... Sí, sí, ara us ho expliquem. Hem vist un vídeo d'un senyor gran que podria semblar com serà en Víctor Uller d'aquí molts anys i que interromp una entrevista d'un canal rus, em penso que és, no? Sí. Aquells vídeos que circulen per YouTube. I sí, l'home ens ha fet molta gràcia. Sí, sí, dit, sí. Mira, en Víctor quan sigui gran. Hijo de puta. Ai, per favor, doncs un senyor Foro Coches trist. Meu. Trist, li ha dit... Ah! Mi ex se ha vuelto loca. Hoy me ha mandado un WhatsApp diciendo que todo el tiempo que pasamos juntos fue tiempo perdido. Això t'ho diu per fer-te mal. Sí. Horrorós. Ja sabem com van aquestes horrorós. Coses, que llavors dius coses que no penses. I jo que pensava que Foro Coches era un lloc on hi havia molts de mascles d'aquests que et donen suport, quan deixava la nòvia et conviden a cervesa... I què? Doncs el primer cantar li ha dit... Paloca tu polla en mi boca. I s'ha quedat tan ample. Sí, tan ample com llarg, eh? Es buena para los ojos. Val més que marxem favor, de Foro Coches avui... Marxem, perquè és que de veritat que ens tancaran el programa. Sí, doncs va, deixem-ho aquí. Gràcies, Jair. Què passa? La segona hora, a Quim Morales. No puc relatar-li el Quijote, ho sento moltíssim. Què et passa, Foro Coches? ¿Qué pasa?